La judoca moianesa Carla Ubasart s'ha penjat una nova medalla en una competició europea, en aquest cas a l'Open Europeu disputat a Varsòvia. La judoca de casa nostra va aconseguir una plata molt valuosa que significa el seu quart metall en una competició continental. Ubasart, que al seu torn és campiona d'Espanya, lluita ara per esdevenir olímpica i ha tancat aquest mes de febrer amb un or a Sarajevo i una plata a Varsòvia. Aquest proper 5 de març, Ubasart tornarà a lluitar per un podi en un nou Open europeu, en aquest cas el que es disputarà a Praga. El de Varsòvia és un escenari propici per a Ubasart, ja que l'any 2020 hi va aconseguir un bronze. La judoca del Moianès ocupa la 62a plaça del rànquing mundial de menys de 57 quilos gràcies als 216 punts sumats des de l'octubre del 2021 al Gran Slam de París i als Opens de Màlaga, Sarajevo i Varsòvia.